on en aquests moments, avui, ara i aquí mateix, hi ha 3 milions de persones en la pobresa, 1,7 milions de persones en l'atur, 150.000 persones desnonades en els últims 5 anys, 190.000 persones passant gana a Catalunya, segons les últimes dades de Creu Roja, 11.000 persones preses, persones pobres preses, els corruptes estan al carrer, és sabut, 180.000 persones que són els esclaus del règim neoliberal, són els sense papers que cohabiten i conviuen amb nosaltres als nostres carrers, als nostres barris i a les nostres comarques, i aquell règim d'apartheid també contra el 15% de la nostra conciutadania que no té dret a vot. El diagnòstic podria ser molt més ampli, malauradament. 26 dones assassinades, aquest feminicidi de la violència masclista i patriarcal que fa tantes dècades i segles que han d'aguantar la meitat del nostre país. I en tot cas sí que estem d'acord segurament amb un diagnòstic que des de postures diferents hi arribem, que és que la situació és extremadament complicada, extremadament refumuda, extremadament injusta i desigual, i que és veritat que aquest Parlament, a parer de la CUP, no ha estat a l'alçada de les circumstàncies de la gent que diu representar. Sí que el senyor A. S-I-K-E-R. Diu: mira, et direm una mica què passa al món, una miqueta com va el món, què passa al puto món. Diré què passa al puto món, tio. 20 milions al sud ofegats per la pobresa i 600 al nord enganyats a la seva riquesa. La fam pesa, per això volem el canvi, volem la igualtat per la humanitat, lo mínim. Digui'm, què va pagar per al seu mòbil? Segur que el doble del que val en realitat, imbècil. Si el sou màxim de què ha fet el teu iPhone és la meitat de la teva factura de telèfon, fent foc a un far de fulles funestes, el magnat es fuma bitllets i tu menges les restes. Rap com a protesta dins d'aquestes testes, que algú mori de gana per al sistema em molesta, i qui no suma resta i tu no estàs ajudant. Si veus desgràcies a la tele i segueixes dinant, man, el món és una balança petita i a una part li sobra el que l'altra necessita. És un conflicte a les de poder del mandatari, quan el proletari és privat de tot per el propietari. El problema no és el producte, és la producció, la globalització, l'imperialisme, que no t'enganyin. Aquest és l'esclau més alt del capitalisme, necessari per a que s'excés de consumisme. Massa relativitat i entre maldat i bondat, per això no et soldrà parlat, això cap bisbe. Hem de denunciar la propietat privada per privar els treballadors d'una bona condició laboral, tal com ensenya el dit leninista. La revolució que ens fa nana, que és fi, no es fa s'organitza. Altres diguen que la política no val res i aquesta influeix hasta en la seva obtenció d'aliments. Camps de fama, debatint Bertolt Brecht, que de la seva ignorància neix l'abandonament de nens. No pots passar de llarg davant de tal evidència, la consciència desenvolupa la resistència. En coherencia, vamos contra tu indiferencia, muerte al contrato del mundo con la pobreza. No pots passar de llarg davant de tal evidència, la consciència desenvolupa la resistència. En coherencia, vamos contra tu indiferencia, muerte al contrato del mundo con la pobreza. Quan val una vida t'ho dirà el meu poli, menys del que costa extreure un barril de petroli. L'expoli de recursos, suma-li els abusos de grans empreses sense escrúpols. Pakistan, Iran, Índia, Xina o l'Àfrica, Afganistan, Iraq i tota Sud-amèrica són la fàbrica, l'infraestructura d'Occident. Només hi ha un món i el tercer món és un invent. Globalització no, imperialisme liberal, canviar de prisma volent l'impossible ens cal. La cosa está fatal y tal igual, no te preguntes por qué, solo mendiga jornal. Hacemos arte para concienciarte hasta que te hartes o que te salte el resorte. Que no aporte, que se ponga la fila. Seguiremos con la conciencia tranquila. Ya se encargará el gran empresario de que el salario no sea equivalente al horario. Todo estado es un arma de represión de una clase sobre otra, pero la rueda va girando. Hay que protestar en busca de otra alternativa y contra el robo legal que supone la plusvalía. La infraestructura del capital determina lo que determina y sin pasar la legalidad no varía. Destrucción de la forma de producción en busca del Estado con otro fin de represión. La abolición de la propiedad privada va marcada inevitablemente en contra de la explotación. Sincronización de fasantes, no ceder a conformarte resulta reconfortante. Terrorismo de arriba, terrorismo de abajo, viste con guante blanco el ladrón que va a contratarte. No pots passar de llarg davant de tal evidència, la consciència desenvolupa la resistència. En coherencia, vamos contra tu indiferencia, muerte al contrato del mundo con la pobreza. No pots passar de llarg davant de tal evidència, la consciència desenvolupa la resistència. En coherencia, vamos contra tu indiferencia, muerte al contrato del mundo con la pobreza.